Benvinguts tots i totes al primer episodi de l'Infotransport, l'informatiu de transport públic més important de Barcelona, on s'informarà de les notícies més destacades d'aquesta primavera, entre altres sorpreses relacionades amb el canal de transport públic BSN. Comencem! Aquest 2021, la línia 10 sud del metro arribarà més lluny gràcies a l'estrena de 3 noves parades que se situaran al viaducte del carrer A de la Zona Franca. La primera nova estació serà la de Port Comercial La Factoria, ubicada entre la fàbrica SEAT i el Port de Barcelona. La segona estació, anomenada Ecopark, estarà entre els carrers 3 i 4, al costat de les cotxeres de TMB i l'Ecopark. La darrera estació del viaducte serà la de ZAL Riubell, ubicada al costat de la ZAL i les cotxeres de la Zona Franca de les línies 9 i 10 del metro. Les 3 estacions seran pràcticament idèntiques a l'estació de la Zona Franca, la primera parada del viaducte del carrer A que es va estrenar al febrer del 2020. Inicialment, les 3 parades estaven pensades d'inaugurar-se a l'abril del 2021, però a causa d'un problema d'un tren que no va frenar en el punt on tocava, la posada en marxa de les estacions s'ha endarrerit i de moment no hi ha data d'inauguració. Des del canal de transport públic BSN s'anunciarà a les xarxes socials el dia de la inauguració quan se sàpiga oficialment. Estigueu molt atents! Des d'aquest dilluns, 14 de juny, el servei de bus a 9 barris s'ha modificat. Les línies operades per segalers han desaparegut per donar pas a les noves línies que s'han posat en marxa, gestionades íntegrament per TMB. Les línies que han desaparegut són la línia 80, que anava des de la plaça de la República fins a Vallbona per via Júlia. La línia 81, amb el mateix origen i final que la línia 80, però passant per Roquetes. La línia 82, que connectava la plaça Virrei Amat amb el barri de Torre Baró, i la línia 83, que connectava la ciutat meridiana, Torre Baró i Vallbona. A partir del dia 14 de juny, aquestes han sigut substituïdes per noves línies com la circular 180, amb origen i final a Vallbona, i que passa cada 45 minuts. La nova línia 182, que connecta Virrei Amat amb Torre Baró amb un interval de pas de 20 minuts, excepte dissabtes i festius, que és de 40 minuts. I la nova línia circular 183, que igual que la 83, connectava la ciutat meridiana, Torre Baró i Vallbona, amb un interval de pas d'entre 15 i 17 minuts, a excepció de dissabtes i festius, que és de 30 minuts. A més, la línia 62 ha modificat el seu recorregut perquè sigui més directe i el seu final serà el Clot en comptes de la plaça Catalunya, com feia antigament. També el servei a demanda, el Meu Bus, que connecta diferents punts del barri de Torre Baró en funció de les sol·licituds dels usuaris, s'ha estès per oferir aquest servei també al sector de Vallbona Nord. Per altra banda, les línies convencionals com la 76 seguiran funcionant amb el seu recorregut i freqüències habituals. Després de 12 anys des que es van començar les obres, aquest juliol arriba finalment als barris de Collblanc i Sant Ramon la nova estació d'Ernest Lluch, de la línia 5, que donarà accés tant al municipi de Barcelona com a l'Hospitalet de Llobregat. Aquesta parada tindrà enllaç directe amb les línies T1, T2 i T3 del tram baix, que connecten Barcelona amb el Baix Llobregat. Juntament amb el tramvia, també es podrà fer intercanvi amb les línies de bus 157, L50, L62, N14, D20 i N3. L'estació se situarà entre les parades de Pobilla, Cases i Collblanc i es preveu que més de 15.000 persones l'utilitzaran diàriament, ja que hi haurà nous usuaris al reduir l'elevada distància d'1,2 quilòmetres que separa actualment les dues estacions.
Aquest setembre, TMB preveu estrenar una nova línia de bus que connectarà la plaça Francesc Macià i la plaça de les Glòries amb el centre de Barcelona. La línia serà semidirecta, tindrà intervals de pas de 8 minuts i assolirà la velocitat comercial de 15 km/h, connectant els extrems amb el centre de la ciutat en menys de 13 minuts. La nova línia començarà el seu recorregut a l'Avinguda Diagonal, al costat de la plaça Francesc Macià. Seguidament, girarà pel carrer de Villarroel, on tindrà la seva primera parada, entre Còrsega i Rosselló. Seguirà baixant fins a la Gran Via de les Corts Catalanes i pararà a la plaça Universitat, al costat del carrer d'Aribau. La següent parada se situarà entre Pau Claris i el Passeig de Gràcia. L'última parada de la Gran Via estarà al costat de la plaça Tetuan entre els carrers de Girona i Bailèn. Un cop arribi a la plaça de les Glòries Catalanes, girarà per l'Avinguda Meridiana, on tindrà l'altra parada que serà l'origen i el final de la línia. Pujarà pel carrer de Padilla, girant per l'Avinguda Diagonal, fins a Aragó, on entre Bailèn i el Passeig de Sant Joan tindrà una parada. Seguirà per Aragó fins al Passeig de Gràcia. I, després de la plaça Letamendi, tindrà una parada entre Montaner i Aribau. Més endavant girarà per Comte d'Urgell, on tornarà a parar al costat de l'Hospital Clínic. Finalment, girarà per l'Avinguda Sarrià fins a tornar a la parada d'origen de l'Avinguda Diagonal. En total, aquesta línia tindrà 10 parades i serà l'alternativa ràpida referent per fer el trajecte entre Francesc Macià i Glòries, a l'espera que les dues xarxes de tramvia es connectin per la Diagonal. Final de trajecte. Francesc Macià. Les validadores al transport públic de l'àrea metropolitana de Barcelona ja estan preparades per rebre la T-Mobilitat. Al llarg dels darrers mesos s'han actualitzat les validadores dels diferents operadors de transport públic perquè el gener del 2022 comenci a funcionar el nou títol. La T-Mobilitat, a diferència dels títols que hi ha actualment, serà de plàstic i tindrà funcionalitats com el contactless o la recàrrega de la targeta per internet. La nova tarifa serà personalitzada, ja que no tindrà en compte les zones sinó la distància recorreguda, adaptant-se a les necessitats de cada usuari. A més, el preu serà flexible en diverses situacions, com per exemple en episodis de contaminació atmosfèrica. Amb el Mobile World Congress, que se celebrarà principalment a la Fira Gran Via entre el 28 de juny i l'1 de juliol, es farà una fase de proves on els usuaris testejaran el nou títol perquè 6 mesos després es posi en marxa de manera definitiva la T-Mobilitat. Tren direcció A. Tren direcció A. Train to Zona universitària. Aquest estiu, al canal de YouTube de Transport Públic BCN s'estrenaran 2 nous vídeos relacionats amb les megafonies del metro de Barcelona. Us imagineu quines línies seran? Els dies 23 i 26 de juliol ho descobrireu. No us els perdeu! T'agradaria anar aquest estiu al telefèric de Montjuïc? Des del canal de YouTube de Transport Públic BCN sortegem un lot de 2 entrades perquè hi vagis acompanyat. Per optar al premi, hauràs de trobar quants telefèrics grocs com aquest hi ha amagats en tot el vídeo de l'Infotransport. Quan creguis que ja els has trobat tots, comenta la resposta. El dia 21 de juny s'anunciarà el guanyador o la guanyadora a les xarxes socials. A la descripció del vídeo trobareu tota la informació del sorteig. Molta sort a tots! I fins aquí totes les novetats del canal i del transport públic de Barcelona.
No t'oblidis de subscriure't per veure en primícia tots els vídeos de transport públic BCN. Fins al proper vídeo!